Sansani està completament arreglat. Oh, ha quedat com nou, Frankie! Això em recorda quan vaig fer de capità de tota tripulació de 5.000 homes. Després d'una durada batalla de més de 2 mesos en què vam sortir guanyadors, vam comprovar amb sorpresa com gràcies al nostre esforç el nostre estimat vaixell no va rebre ni una esgarritxada. De veritat ho sóc? Quina passada! Tots a taula, el menjar està a punt. Navi estimada, ni que robin. Per nosaltres he preparat un plat molt especial fet amb tot el meu amor. La Robin encara no s'ha recuperat de l'última batalla. No crec que mengi amb nosaltres avui. Menjar, menjar! Desperta'n, Zoro. Ei, Zoro, desperta! Ei, ei! Vols parar fotent cops, imbècil? Sempre està dormit, aquest. Què has dit, collonarot de pega? Que no et desperten tot el dia. Ara dic cap de molsa. Ei, nois, no us baralleu! Zoro, guarda les espases, que podries treure-li l'ull a algú. I això que jo no entenc, no ho sé. Voleu parar? Navi bonica! Estàs tan maca quan t'enfades. Que et rendeixes, saiotes? Que t'ho has cregut, desgraciat. Prou! Deixeu-me fer mi! Una dona i un espadatxí venen a dinar amb nosaltres! D'anar? Espadatxí? No tenen remei, aquests! De veritat que venen una dona i un espadatxí a dinar amb nosaltres? I aquest tampoc en té de remei! Nani, ja que ens ho estem passant tots tan bé, ensenyaries els mitges? Ni us dormís! Ah, quina castanya! Ha arribat el moll de l'os i això que jo no entenc! Maleït barret de palla! Per fi et trobo! M'ha costat setmanes trobar-vos! He creuat illes plenes de criatures inferotges